Senyor de l'Ajuntament, nosaltres també som Palma. Senyor del Consell Insular, nosaltres també som Mallorca. Exigim ser tractats amb dignitat i de manera eficient per als nostres governants. No volen ser ciutadans de tercera, sinó ciutadans responsables i crítics en igualtat de condicions que la resta del veïnat de Palma.